Hamlet. Assassí. I vídua. Eren parella. Qui és el mort en el cotxe mortuori? L'assassí va muntar a la vídua. La meva mare. La núvia. Príncep meu, i mostra ulls complaents a la nova Dinamarca. Reconeixes el fruit del teu cos? Ahir vaig parar de matar-me. I estic sola. Amb els meus pits, amb les meves cuixes i amb el meu ventre. Amb les meves mans sangonoses estripo les fotografies dels homes que he estimat i que m'han utilitzat. Damunt la taula, damunt la cadira, surto al carrer vestida amb la meva sang! La Bíblia. Sigmund Freud. Ja no sóc Hamlet, Ja no represento cap paper. El meu drama, si encara s'acomplís, tindria lloc durant el temps de la revolta. La revolta comença com una passejada. Quan la manifestació s'acosta a la zona dels edificis del govern, s'atura davant del cordó de la policia. Jo sóc el banc de dades, la destral per l'únic crani de la prestadora. Jo vull ser una màquina! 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 Tracta de fer caure totes les circumstàncies en calama! La mort. Quan ell, amb ganivets de carnisser, avanci pels vostres dormitoris,